Moltes salutacions, Esport 3 amb el millor bowling europeu. Estem parlant de les partides finals dels quarts campionats d'Europa femenins que van tenir lloc a la ciutat holandesa de Tilburg i en un parc d'atraccions meravellós com és aquest de Efteling, el parc d'atraccions més gran que hi ha als Països Baixos. En el seu teatre s'hi van instal·lar dues pistes de bowling per oferir les partides finals d'aquest campionat d'Europa femení. Saludem a Joan Ricard, el president de la Federació Catalana, que ens ajudaran als comentaris de les partides finals. Joan, com estem? Estem fantàsticament, després de veure aquesta competició a tan alt nivell i poder-la retransmetre per TV3. En aquests campionats d'Europa hi ha moltes modalitats, per parelles, tripletes, per equips. Estem veient la final per equips que va enfrontar Anglaterra i Alemanya. El bronze havia estat per Dinamarca i per Suècia, que havien quedat eliminades a semifinals, i veiem com les angleses acaben fent-se amb el campionat d'Europa per equips a 1.049 punts, una xifra altíssima per davant dels 919 d'Alemanya. Sí, realment la final no hi ha hagut color. Anglaterra ha jugat molt, molt bé, molt fort, i han aconseguit l'or. Veiem el podi, Anglaterra, Alemanya, Dinamarca i Suècia. Les medalles de bronze, Suècia, el gran dominador d'aquests campionats d'Europa femenins. 3 medalles d'or, 0 de plata, 5 de bronze. I ja estem en les finals Masters, amb les millors jugadores dels 8 dies de competició disputant-se el títol europeu. En la categoria Masters estem veient la primera semifinal entre Birgit Pöppler i la sueca Jolene Persons-Planefors, l'Alemanya contra la sueca. Amb claredat, Birgit Pöppler supera a la sueca, que va guanyar el circuit europeu de bowling el 2011, però aquesta vegada l'escandinava havia cedit davant d'aquesta jugadora alemanya. Sí, ha fet dues partides superaltes, 2.58, 2.59, sense opcions per la Jolene, que és una gran jugadora, molt jove, però bé, no ha pogut ser i estarà l'Alemanya a la final. I l'altra semifinal, Rebecca Larsen, enfront de la jugadora anfitriona Sophie van der Meer. La veiem en imatges, Holanda arribava a aquestes últimes partides sense cap medalla i Sophie van der Meer era la gran esperança per emportar-se algun metall. De fet, si guanyava aquesta semifinal, s'assegurava la plata. Si perdia la semifinal, s'assegurava el bronze. Rebecca Larsen va començar dominant, va guanyar la primera partida, però les dues següents, amb molta sang freda, se les va emportar Sophie van der Meer. Aquí tenim el llançament de la jugadora de 25 anys, que tomba aquest pal i s'acaba emportant la semifinal. Això era molt important per la Federació Holandesa, estar al 150 aniversari i poder tenir una medalla amb uns campionats d'Europa fins a casa seva era molt important. S'ha de dir que la Rebecca Larsen ha jugat un campionat fantàstic, però bé, això és una semifinal i ha perdut 2-1. I el que ens disposem a narrar-vos, la gran final Masters, Birgit Pöppler davant de Sophie van der Meer. Estem en l'equador de la primera partida amb domini de van der Meer. En la setena tirada, Birgit Pöppler, de moment, 6 pals. El domini estava sent fins ara per la jugadora holandesa. Les dues tenen la mateixa edat, 25 anys, per tant, jugadores relativament joves. I aquí, buscant l'expert, Pöppler, que l'aconsegueix. Bé, la partida en aquests moments estava més 3 van der Meer, més 1 Pöppler, en relació que és marques. Per davant, per tant, aquesta primera partida, la Sophie. I ara estem a la setena entrada. Amb strike. Encadena 2 de consecutius. Exactament, 2. Per tant, fa una marca més. Per tant, va amb més 4. Una distància ja bastant considerable, tenint en compte que només hi ha 3 llançaments. Una Sophie van der Meer força desconeguda en el panorama europeu. No ha guanyat cap títol important fins al moment. En canvi, Birgit Pöppler, en aquests mateixos campionats, sense anar massa lluny, ja havia aconseguit la plata per equips i la plata amb tripletes. A més, de guanyar el bronze per equips al Mundial de l'any passat a Hong Kong. Però un error claríssim aquí de l'Alemanya. Una errada, vaja, sí, increïble, perquè és una bola fàcil de dreta a esquerra. Això ja pràcticament la deixa fora amb aquesta primera partida. I la Sophie, molt bé, molt bé, s'ha de fer el lloc. Estem jugant amb voli llarg. Aquí s'han muntat dues pistes, una amb voli llarg i l'altra amb voli mèdium. Estan jugant amb l'oli llarg en aquests moments. I ha aconseguit 4 strikes primer i ara 3 més a la Sophie. Per tant, ho té molt, molt de cara.
Li queda un pal aquí a Poplar, pràcticament la partida perduda, alternant les dues magnífiques pistes muntades en aquest teatre del parc d'atraccions d'Efteling, les dues jugadores que s'ho juguen al millor de tres partides, és a dir, qui en guanya dos es proclama campiona d'Europa. Es veu que té la pista té un final molt fort, hi ha molt oli, però al final tanca molt fort, això és el que potser ha passat abans, que no ha calculat bé, aquí veiem també què els hi passa. Està passant les boles, que al final estan molt sec i tenen problemes amb el control del ganxo final, que diem. Hem vist aquesta repetició, com tombava 8 pals a Van der Meer, amb la partida ja encarrilada i amb un avantatge en aquesta final Masters davant l'alemanya Birgit Pöppler. Que està a punt d'arrencar, de fer una arrencada aquí. Però vaja, la partida aquesta ja té guanyada, per molt que faci ara la Birgit. Van der Meer s'emportarà el primer punt, per tant podem dir que tenim 1-0 amb una final del millor de 3. Aconseguint Sophie Van der Meer fins a 7 strikes en la primera partida, que es diu aviat. Una Sophie Van der Meer que no ha aconseguit cap títol important fins aleshores, ja ho havíem dit, que combina el bowling amb la seva feina en una oficina de màrqueting i és la gran esperança holandesa en aquests europeus. Bé, també ha fet una errada la Brigitte al darrer llançament, molt similar. I aquí estem ja, Sophie, tancant, llançant un pal 10. I amb molts ànims per part del públic que estan totalment amb la seva jugadora. Clar, clar, som a Holanda, a Tilburg, al nord del país, al sud del país. El pal 10 li queda aquí, però li és indiferent a Sophie Van der Meer, que s'emporta la primera partida per 244-181, diferència molt clara, i ens disposem a viure íntegrament ja la segona partida entre aquestes dues jugadores, intentant coronar-se com les millors d'Europa en els europeus d'Holanda. A veure si comença com ho ha fet en la primera. Doncs sí, amb un strike. Aquí ara tenim la pista dreta, està molt i mig, és a dir, més curt que l'altre. No curt del tot, però així tot, si veiem la diferència, està llançant molt per la banda dreta. Estan llançant més cap a la canal. En canvi, abans estaven llançant molt pel mig. Ja veiem com s'adapta la Birgit amb aquesta situació. Està de dir que la pista s'ha muntat avui per això, és a dir que realment han jugat en una instal·lació i ara venen a jugar les finals en un teatre, que a més és l'ambient no és el mateix. És més maco, sí, l'ambient del públic, però el que és l'ambient de la instal·lació són dos pistes i prou. Clar, clar. No té res a veure amb una pista habitual de bowling. Això sí, la televisió doncs permet a vegades muntar aquest tipus d'escenaris en llocs no tradicionals i que donen una visualitat espectacular. Birgit Pöppler, una jugadora que al llarg de la seva trajectòria ha arribat 8 vegades fins al 300, també comença amb strike la segona partida. Bé, és un bon llançament. El caràcter és totalment diferent. Veurem una Birgit sempre molt seriosa i, en canvi, la Sophie és molt extravertida. Tot el campionat ha estat així. Molt contenta d'haver passat a la final. Un altre strike per aquesta jugadora. Nascut a Hilversum el 1988, actualment resideix a Den Bosch, i en una població no massa llunyana, Tilburg busca coronar-se com a campiona d'Europa. Celebra l'estrike, el segon consecutiu, a veure si aconsegueix fer el mateix la jugadora alemanya. Bé, en aquests moments, com que tenim un doble, diem que té més una marca. En condicions normals serien 10 punts més. I ho comptarem amb marques, vol dir que un doble és un més un. Silenci absolut al teatre d'Efteling. Bola curta, molt curta. Problemes aquí. Molts problemes per la jugadora nascuda a Rendsburg. Bé, és un expert que té una certa dificultat, és allà el pal davant. Però també tenim a darrere la complicació del pal 8. Aviam si pot llançar bé.
buscant salvar l'Esper. La jugadora germànica només tomba dos dels quatre pals. Joan. No l'ha llançat malament, el que passa que al final és, crec que tenen un final molt fort aquestes pistes i al final la bola se'ls dona més voltes del que esperen. Malament per ella perquè això és un error, a més ha perdut quatre punts de doblatges. Per tant, ara en aquests moments la Sofí té més dos d'avantatge i més aquests 3-4 punts que, dels experts que pugui fer. I Sofí van der Meer és la que va per davant. L'Alemanya és la que ha de remuntar. Ha perdut la primera partida. També problemes, però, per la jugadora dels Països Baixos. Totalment al contrari, se li ha carregat la bola, ha arrencat. També és un expert aquest, és l'expert més difícil. I més com estan a les pistes. Aquest pal, que és el pal nou que hi ha darrere, també costa bastant de llançar. S'hauria de llançar molt de ganxo tocant la canal, aviam com ho fa. Perquè un llançament recte sempre te'n quedarà algun. Aviam com, què opta a fer. Per tant, ha de desplaçar molt la bola cap al lateral. Si vol acabar-ho tombat. Tot! El pal número 9 només. Li ha quedat dret. La bola seria al final també s'ha passat. Si els està fent, al final, massa rotació, se'ls va a l'altra banda. I ha quedat el pal 9, que és un pal realment difícil de rematar si no s'hi ensa molt bé. Per tant, aire que agafa Birgit Peppler al veure que la seva rival, que havia estat extraordinària, amb 244 punts en la primera partida, també és capaç de fallar i també tremola una mica davant aquesta cita de màxima final europea. Però ara ella ha de respondre. De moment, un strike. Un strike és molt important, perquè el llançament de 6 que ha fet abans de Sofí ha fet puntuar al primer quadre un 26, és a dir, 4 menys, i després, a més, ha errat. Per tant, el doblatge ja l'ha guanyat ara la Birgit. Està amb 6 i hi ha un 4. I a més, ara acaba de fer també doncs, recuperar l'errada que tenia, encara que va per darrere, però té un strike. Per tant, sembla ser que podem tenir una partida molt disputada pel que es veu amb els 3 primers llançaments. Això és el que ens agrada aquí a Esport 3, l'emoció, la igualtat. Quan tot es decideix en l'últim sospir i va per aquí la segona partida de la final Masters, respon la holandesa. El públic ho celebra. Observin parlant amb el seu entrenador després d'aconseguir un nou strike, 3 de 4. Bé, està llançant molt bé. Realment, quan li entra la bola, li fa molt de mal. El que ha passat abans, que li ha quedat molt al centre. Ara té la possibilitat d'empatar, inclús posar-se per davant, perquè té 2 punts d'avantatge amb els doblatges. Ens hauria de fer un strike i estarien empatades. A veure. El pal 10. El pal 10, per tant, ha de rematar, està allà, tindrà darrere una marca només i tornar-ho a intentar. La bola ha estat un pèl carregada, ha fet la corbata al pal 10 i inclús s'ha bellugat. Es fa el silenci absolut abans de cada llançament. Ja hi acostuma a haver silenci en un teatre, doncs amb una partida de bowling observin com respecta el públic la concentració de les jugadores. Necessita tombar aquest pal 10 per l'Esper. Bé, ho ha fet molt bé. Aquí el que veiem és que això és com un ritual, perquè normalment les pistes estan al mateix nivell que on estan elles assegudes, però com que estem muntats en un teatre, s'han hagut d'aixecar totes per poder fer tota la part de baix. Aleshores, ja els hi costa una mica, jo crec que els hi fa una mica d'impressió haver de pujar, els hi costa adaptar-se una mica al que és l'entorn. Final televisada, també, per jugadores que no estan tan acostumades. No, a la curta, té un expert també una mica difícil. Això els americans ho fan molt, d'adaptar entorns al... Inclús a l'exterior s'han fet, sí, sí. I és, en parts d'atraccions, també. És fantàstic, ho fan a l'exterior. I pas a cap casa ja inclús munten 8 pistes, perquè fan doncs, més finals a l'hora o quarts de final. Aquí tot s'ha de dir que té un cost important, però en aquest cas el que és la Cubic AMF el que ha fet és patrocinar la Federació Holandesa pel seu aniversari, fer aquest muntatge especial. Salva l'Esper. Van der Meer. No estem en un recinte de bowling, som en un teatre, en un espectacular marc per la final del Campionat d'Europa Masters.